fàcils i avui he quedat segon i primer de la general. Les zones d'avui no eren fàcils, però tampoc no és que fossin molt difícils. Estàvem, jo penso que a bon nivell. Avui aquí a Terrassa m'hi jugava al primer lloc amb l'Albert i ho he fet millor que ell i he quedat primer lloc. Molt content d'avui haver guanyat aquí a Terrassa. Aquesta carrera ha sigut decisiva per al campionat, ja que amb el Joan anàvem empatats de punts a la general i he fet un molt bon trial i he aconseguit acabar amb 3 peus i he quedat primer i això m'ha donat la victòria a la Copa Catalana.